Et dono la benvinguda a la sessió d'introducció del curs de les llunes, el viatge del subconscient. Amb aquesta sessió pretenc fer-te una aproximació al que és la dimensió lunar perquè entenguis quina és la funció de la lluna dins de la carta natal, quina és la seva importància i, per tant, per què cal que coneguem la nostra lluna, quin mecanisme té i quina influència té a l'hora de desplegar el nostre potencial i el nostre propòsit de carta. D'acord? Abans de parlar de la lluna, en concret, m'agradaria fer-te una introducció al món astrològic i explicar-te una mica el llenguatge simbòlic que fa servir l'astrologia perquè entenguis de quina manera anirem arribant a tots els conceptes dins del curs. Per començar, en astrologia, un símbol correlaciona diferents realitats, és a dir, realitats internes de la persona, que poden ser el seu propi intel·lecte, el subconscient, les emocions, i per altra banda, realitats externes, que poden ser persones, esdeveniments, situacions concretes. Un mateix símbol pot donar resposta a aquestes dues realitats, internes i externes. D'acord? Cada planeta dins del mandala de la carta natal té una funció, també, Diguéssim que és com el cos humà. Els òrgans dins del nostre cos tenen una funció específica, però aquesta funció específica no els hi dona autonomia, és a dir, un planeta o un òrgan dins del nostre cos, si el traiéssim del mandala o del cos, no tindrien vida, sentit ni funció. Necessiten formar part d'un mateix sistema per funcionar. Amb els planetes és el mateix. Formen part d'un sistema, tenen una funció específica, tenen certa autonomia, però depenen del tot, formen part del tot. Per tant, a l'hora de delimitar, a l'hora d'explicar el significat concret d'aquell planeta, hem de mirar de no fer servir un vocabulari molt delimitant perquè això l'empobriria, és a dir, i no seria 100% cert. És a dir, no podem donar-li només l'exclusivitat de ser guerrer a Mart. No podem dir la guerra és de Mart, o la religió és de Júpiter, o cuidar és de la lluna. Hem d'entendre que hem de fer servir un vocabulari més ampli perquè sí que és veritat que tenen principalment aquest rol, però ja veurem que l'astrologia el que ens diu és que dintre de... hem de poder explicar la totalitat en cada una de les parts. És a dir, dintre de la lluna podrem veure com la funció de la lluna també pot incloure qualitats de guerreres, qualitats limitants, evidentment qualitats de curar, nodrir i protegir. Per tant, hem de fer servir a l'hora de descriure les seves identitats, les seves qualitats, els seus trets més característics, que no siguin massa... que no sentenciïn massa i que no siguin massa exclusius d'aquell planeta perquè no funciona ben bé així, d'acord? A part, a l'hora de parlar dels planetes, en aquest cas de la Lluna, sempre haurem de tenir en compte això mateix, que forma part d'un mandala i que a l'hora de definir-lo sempre estarà matitzada per el Sol i tots els altres planetes. Sempre hi haurà un Mart, un Mercuri, una Venus, un Saturn, un Júpiter, els transpersonals i els seus corresponents aspectes, cases... Per tant, hem de tenir en compte tot això, que no hi ha descripcions de manual, sinó que sempre s'han de tenir en compte molts contextos. En astrologia el que s'ha d'aprendre a desenvolupar, diguéssim, és com dos tipus de mirada.
Una mirada lo suficientment excloent com per poder, o delimitant, per poder diferenciar les parts i entendre-les per separat, val? I alhora una mirada lo suficientment àmplia com per entendre que totes aquestes parts separades formen part d'un tot. Per tant, no hem de segmentar massa, perquè això empobriria l'astrologia, ni tampoc hem de tenir una visió massa global i massa difuminada, perquè d'aquesta manera crearem caos i confusió. Val? Llavors, us dic tot això abans de parlar de què és la lluna i la funció lunar, perquè és important tenir en compte que en astrologia estem parlant d'un llenguatge simbòlic. I és un llenguatge simbòlic que hem de fer servir en vocabulari nostre quotidià. Val? I quina diferència hi ha entre aquests dos tipus de llenguatge? En el nostre llenguatge quotidià del dia a dia, per exemple, una lletra, la A, no té més significat que la A és una lletra, és una vocal i la fem servir per escriure. I es queda aquí. En astrologia, el símbol, la lluna, com ja hem dit, correlaciona diferents realitats. Per tant, una lluna pot fer referència a les emocions, a l'úter, a la figura materna, però també pot correlacionar una olor, ens pot fer pensar en la lluna, una cançó, la natura, d'acord? O sigui, el llenguatge de l'astrologia és un llenguatge que se li diu sagrat, perquè un símbol fa de catalitzador d'una realitat i una descripció molt més profunda. D'acord? Això és molt important perquè entenguem que tot el que exposarem aquí i després s'exposarà en el taller on ja parlarem concretament de les 12 llunes, de les 12 qualitats lunars, que, a part de l'explicació que donarem, cadascú ha de tenir la seva pròpia explicació perquè té el seu propi mandala amb les seves pròpies configuració interna de la carta i, per altra banda, entendre doncs això, que no hi ha res determinista, que hem de tenir en compte que tot formem part de tot. D'acord? I per això se li diu que l'astrologia és un llenguatge sagrat. D'acord? Doncs ara passarem a la funció lunar. Quina funció específica té la lluna dintre del mandala? Parlem de la funció lunar. En una carta natal, el que tenim és una dinàmica vibratòria. És a dir, tenim tots els planetes dipositats d'una determinada forma en uns signes repartits diferents, d'acord? I entre ells hi ha uns aspectes, val? I unes cases. Per tant, el que hem de fer és conèixer la nostra carta natal, conèixer quina és la nostra vibració per ser experts en nosaltres mateixos i en tot allò que ens passa, d'acord? Prendre consciència de totes les energies que tenim disponibles a la carta. Per això és interessant fer-se la lectura de la carta natal. Perquè què passa sovint? Que la nostra identitat, al néixer, queda fixa en la vibració que li és més coneguda, on se sent més segura i protegida. I aquesta vibració és la vibració lunar. D'acord? Llavors, com ja hem comentat, la lluna, dins del nostre món, ens abocarà diferents realitats internes nostres i externes. Llavors, una realitat lunar interna seria, doncs, a què correspondria? Doncs a l'afectivitat, a la memòria, a l'afecte, a la nutrició, a la sensació de seguretat, val? I a nivell extern, la lluna, la vibració lunar, a qui ens relaciona és el que nosaltres tenim com a figura de mare, figura protectora exterior, que pot ser la nostra mare, però, com ja veurem en el curs complet de les llunes, no és necessari que sigui la nostra mare real. És a dir, pot ser la nostra mare, pot ser una figura materna com una àvia o una tieta. Es tracta d'algú que faci aquest rol de protegir-nos, el nostre pare inclús podria ser,
inicialment ha sigut el ventre de la mare, quan hem estat a dins la mare, allò ha sigut la nostra energia mare, és a dir, mare com a cuidadora. Quan anem creixent, la figura mare pot ser la nostra llar d'infants, d'acord? Anirem veient que a mesura que ens anem fent gran, sempre anem connectant amb una figura mare exterior. Sempre trobem una figura protectora, un espai protector, la nostra pròpia casa, fa de figura lunar, d'acord? I després nosaltres convertits en figura lunar pròpia i figura lunar en el cas de cuidar, protegir a altres éssers, siguin fills, siguin persones grans, nosaltres tenim la capacitat de maternar de moltes maneres, d'acord? Llavors, a part de... O sigui, això seria el que simbòlicament és la lluna en el nostre món, d'acord? Quina funció té la lluna en l'ésser, en la persona, en la nostra identitat, en el nostre projecte vital? Per una banda, el que serveix ens dona substància, val? La substància, és a dir, un espai on nosaltres estiguem nodrits, protegits i no ens falti res per poder desplegar el nostre potencial. Un espai on créixer. I a part té una segona funció que seria, doncs això mateix, crear una llar protectora. Però una llar protectora tancada, protegida, que protegeixi de les amenaces, d'acord? O sigui, un espai on un futur ésser independent pugui després créixer. Un espai on una vida es pugui anar formant per passar al següent nivell. Això és molt senzill d'entendre, com ja hem dit amb l'úter. L'úter és un espai tancat dins del cos de la mare amb una substància on durant 9 mesos es va desenvolupant una vida. I quan arriba un moment concret, aquesta vida dins ja no hi cap i surt. I troba a l'altra figura materna. La figura materna inicial ha acabat el seu cicle, ha complert amb la seva funció i ara el nadó surt, llavors té que tota la seva vulnerabilitat ha de trobar un altre espai matern on complir el següent cicle d'evolució. I així anirem passant la vida. Això també s'entén molt fàcil amb l'ou. Un ou és un espai tancat on dins hi ha una substància i hi ha un pollet. Aquest pollet anirà desenvolupant-se fins que sigui gran i ell sol ha de trencar l'ou, ha de sortir d'aquest espai, ja ha passat un cicle, i trobar-se amb la seva mare gallina que el protegirà ara en la seva següent etapa fins que es faci adult, el pollet. Doncs el mateix passa. Aquesta és la funció. Hem entrat en contacte amb un tema important que és un eix. Aquí, com sabem, l'astrologia són polaritats i cranc té la polaritat cranc-capricorn, és l'eix cranc-capricorn. I aquí queda molt clar. Us explico per què. Perquè, com estem dient, la lluna en astrologia té el signe anàleg que seria cranc, val? I l'altre, que és la lluna, el símbol oposat seria Saturn, que correspon a Capricorn, i formen part del mateix eix. I amb l'explicació, l'exemple que us he donat, per exemple, del pollet, quedaria molt clar quina és la forma d'integrar aquest eix. És a dir, la lluna ha d'embolicar i protegir a un pollet, és a dir, crear un ambient confortable, de nutrició, de cures, de caliu, però això no és possible si això no està tancat, no està limitat, i això seria Saturn, d'acord? Llavors, tenim aquí aquests dos planetes que col·laboren dintre del que seria la funció lunar. La funció lunar, al final, és protegir, i no es pot protegir sense un límit, sense unes fronteres de protecció, sense una duresa i una rigidesa que no permeti que ningú interfereixi a dins de la vida que s'està gestant. I quina seria la vida que s'està gestant? El Sol, la nostra identitat solar.
Per això és important conèixer quina lluna ens protegeix la nostra identitat solar. Si nosaltres al néixer ho fem, nosaltres sortim pel cos de la mare, però en astrologia ho fem amb la nostra carta natal i l'energia mare que protegirà el nostre sol, la nostra identitat solar, serà la lluna de naixement. Per tant, hem d'entendre, per això, de quina és la mare que ens està protegint per entendre quin tipus de protecció estem sentint, tenint, de què ens estem nutrint per poder créixer i ser capaços de sortir d'aquest ambient protector quan ens toqui un nou cicle i una nova etapa, d'acord? Llavors tindríem el pollet, seríem nosaltres, serem el sol, som el que hem de treballar, la carta astral, val? L'interior de l'ou seria la lluna i la closca seria Saturn, d'acord? Llavors, això és una de les coses que hem d'entendre i és una de les funcions lunars i és una de les... Diguéssim que la lluna, que en principi és un espai de protecció, de nutrició i de caliu on s'està tan bé, hem d'entendre i hem de comprendre que són espais que no han de ser permanents. És a dir, són els espais que hem de fer servir per evolucionar. Nosaltres, per evolucionar, igual que dins del cos de la mare o el pollet dins de l'ou, necessitem temps de gestació. És a dir, tot procés, tot cicle, tota etapa de la nostra vida té un primer instant de vulnerabilitat on és necessari trobar un espai segur per desenvolupar-nos i poder créixer. Però hem de saber detectar quan aquest espai ha complert el seu cicle i nosaltres hem de tenir la prou força per trencar la closca i sortir a la nova vida ja preparats per afrontar una nova etapa de vulnerabilitat, sí, i una nova etapa de gestació. D'acord? Per tant, és molt important entendre que amb la lluna és important conèixer-la i conèixer quins són els seus mecanismes perquè hem de ser capaços de sortir, perquè igual que un pollet està molt bé dins de l'ou, si ell no és prou fort per sortir quan li toca, al final aquest espai protector el pot matar. Un bebè al final acaba sortint del cos de la mare perquè es queda sense espai i perquè ja està preparat per sortir a complir una nova etapa. D'acord? Llavors això hem de fer el paral·lelisme ja no només en una evolució o cicle físic, sinó en processos mentals, espirituals i emocionals. D'acord? Tot forma part de processos i etapes que hem d'anar identificant si ens estem estancant quan ja no estem realment ni nodrits ni protegits, sinó el que estem és retinguts en un espai per por a sortir, per por al desconegut, per por a sortir d'una suposada zona de confort. D'acord? Llavors, entendre aquest mecanisme, que ara parlarem, de la lluna, quin sistema de protecció ens ha imposat per saber sortir d'aquest anomenat encanteri de la lluna, que al final ho podem veure també en la nostra pròpia vida, amb els nostres fills, els que tenen fills més grans, o jo, per exemple, com a mare, quan els nens neixen i surten i tu els cuides i els protegeixes, els aïlles d'una realitat que encara no els toca afrontar. És a dir, els nens tenen la seva etapa i tu no els expliques de factures, de problemes que et trobes. Quan ets gran els mantens aïllats i protegits. Però què passa si els aïlles tant i els vols protegir tant que quan els toca, quan ells creixen i els toca assumir ells aquest paper, si tu com a mare has volgut que no patissin, que no s'enfrontessin gradualment a aquestes adversitats, arriba un moment on el fill no és capaç d'estar afrontant un rol adult perquè aquesta lluna, que som nosaltres com a mares, no hem anat subministrant a poc dosis de realitat en la nostra
cria. Llavors, això amb la lluna ho hem d'entendre i hem d'entendre que es pot produir el mateix sistema. És a dir, pot haver-hi identitats solars molt contradictòries a la lluna de naixement que t'ha tocat i que aquesta lluna, per por al potencial d'aquest sol i per por del que pugui passar, ens anestesia, ens deixa en un estat de passivitat i el que està fent és que nosaltres, com a persones, no estiguem desplegant tot el potencial que tenim perquè ens hem desidentificat. És a dir, al néixer tenim la nostra lluna natal, però tenim tota la resta de planetes. Són eines i recursos pel nostre dia a dia. Per tant, si ens hem quedat molt encallats amb un mecanisme lunar que ens ha volgut protegir d'aquest exterior, és possible que tinguem moltes eines i recursos i habilitats que ens permetrien enfrontar la vida amb altres estratègies, però com que no ens les hem identificat com a pròpies, les vivim exteriorment i no les estem podent afrontar nosaltres des de l'adult. Llavors, amb això no estic dient que mentre anem creixent hem d'anar deixant de banda la lluna. No. Amb això el que estic dient és que hem de fer una actualització del nostre sistema emocional i portar a la lluna al nivell de maduresa actual que pertoca ara. I amb això el que vull dir és que una persona adulta que amb 30-40 anys, qualsevol adversitat el que fes és anar corrents a amagar-se a casa de la mama i que la mama li solucioni el problema, aquí estaríem veient una lluna que... Això és exagerat, però estaríem veient una lluna que no està en el nivell actual. És a dir, aquesta persona ja hauria de ser capaç de donar-se caliu o anar-se'n a casa seva amb la seva família i buscar nutrició amb el que aquesta persona hagués construït com a nucli familiar de nutrició i caliu, que és important tenir, però que amb l'edat, tot això s'ha d'anar reajustant a la realitat actual, a l'edat actual i a les circumstàncies que ens anem trobant, d'acord? Llavors, si us sembla, passem al següent punt, que seria el punt del mecanisme lunar, on ja anem a veure una miqueta més profundament quin sistema fa servir la lluna. Parlem, doncs, del mecanisme lunar, és a dir, hi ha 12 estratègies diferents per retenir en aquesta zona de confort a la identitat solar que som. És a dir, cada un dels 12 signes del zodíac té la seva manera de retenir, de cuidar i de nutrir, i per això en el nostre dia a dia interactuem amb maneres de sentir diferents. Per tant, per què és important conèixer el nostre propi mecanisme lunar? Doncs per entendre de quina manera, quins automatismes tenim, quines reaccions ens surten quan ens trobem en situacions que posen en joc, que fan trontollar la nostra seguretat, la nostra estabilitat. D'acord? És important conèixer-los, primer de tot, identificant-los, traient-los a la llum, entendre per què s'han activat, d'on venen, quin propòsit tenen, quina por amaguen, i d'aquesta manera també poder aprendre de quina manera podem fer madurar aquestes reaccions i veure quins talents té. Totes les qualitats lunars són 12 possibles talents a l'hora d'estimar, a l'hora de cuidar, i per això, coneixent els nostres, ens fem un favor, però també si anem veient i identificant quin sistema emocional tenen familiars nostres, els nostres fills, la nostra parella, inclús els nostres companys de feina, per què reaccionen com reaccionen, per què inclús pot haver-hi més dificultat amb segons quines energies i quines altres. Això ens reconcilia amb nosaltres mateixos i amb els altres. D'acord? És important conèixer els mecanismes lunars per entendre que
si no hem posat consciència, podem estar sent víctimes d'aquest automatisme, d'aquesta reacció del subconscient que nosaltres tenim tan integrada que no podem quasi ni controlar. És a dir, és que ens surt aquest automatisme. Nosaltres, al néixer i de petits, quedar-nos fixes en aquest mecanisme, el que passa és com els cràters de la Lluna. Nosaltres, la Lluna, al final de petits, amb totes aquestes vivències que li van fent mal, cada nen o cada nena, veureu, nosaltres mateixos, de petits ens vam quedar amb alguns temes que ens van fer mal i hem anat arrossegant fins ara. D'acord? O sigui, la Lluna va quedar fixa en unes reaccions i en unes ferides i, per tant, hem anat creixent, però aquelles ferides han quedat com gravades, com els cràters de la Lluna, en el nostre subconscient. Llavors, què passa? Cada vegada que en la vida adulta, en les etapes, ens anem trobant amb situacions que poden destapar aquelles velles ferides, el que passa és que reaccionem de forma antiga. És a dir, ens surt un automatisme, normalment surt amb ràbia, amb impulsivitat, amb plor, amb una reacció potser desmesurada i vista potser infantil, però perquè els recursos dels que estem tirant són antics, són vells. Val? Aquest és un altre tema de la Lluna. La Lluna, tot i que és vista com a fertilitat i com que a partir de la Lluna poden créixer moltes coses, la Lluna, si no evoluciona, també pot ser vista com a una no fèrtil, infèrtil, com vella, val? Vella i plena de memòries i vivències i amb saviesa, sí, però que no ens ajuda a evolucionar perquè ha quedat encallada, d'acord? Una altra vegada hem parlat de l'eix cranc-capricorn, d'acord? La vella, que no ens deixa evolucionar, marcada pel temps, seria Capricorn, i la Lluna, que és la mateixa, serien les dues cares de la Lluna, que és fèrtil i ens permet créixer i ens cuida, seria la part de cranc. Per tant, un altre cop, importantíssim conèixer quin mecanisme té la nostra Lluna, perquè d'això en depèn una mica la nostra evolució a la vida, val? No tancar-nos en aquesta falsa protecció i permetre'ns atrevir-nos a sortir, perquè quan sortim trobarem les altres eines de les que disposem a la nostra carta natal i la Lluna sempre ens cuidarà. És a dir, hem de treure-li aquest poder a aquesta Lluna per donar noves respostes emocionals a situacions actuals. D'acord? Llavors, és important conèixer-la per també començar a treballar amb tot el que obre, la caixa de Pandora que s'obre cada vegada que una ferida del passat que encara ens arrossega. És important quan abans millor perquè és feina d'introspecció, és dolorosa, però ens hi depèn una mica el nostre camí, el nostre projecte vital. No arrossegar, o almenys si les arrosseguem ser plenament conscient i cada vegada que ens surtin mecanismes, automatismes, si som capaços d'entendre la reacció que estem tenint, estimar-la, no voler canviar-la, entendre que és un procés dolorós del passat, per transcendir-lo, això ens permet una evolució molt gratificant. D'acord? Llavors, en el curs que pots ja adquirir, parlarem profundament del mecanisme que fa servir cada una de les 12 llunes. Des d'Àries fins a Peixos, anirem treballant una a una quines són les avantatges, les dificultats, els talents a superar i d'on ve la ferida de cadascuna de les 12 llunes. Serà molt interessant que les miris totes per identificar la teva, però també jo us convido a poder mirar quines llunes tenen aquells éssers estimats per vosaltres entendre millor, per saber acompanyar i sobretot
per ajudar-los també, amb la vostra comprensió, amb el vostre respecte, amb la vostra nova consciència, poder acompanyar processos emocionals de les altres persones sense intentar que estimin com nosaltres sentim que s'ha d'estimar, facin les coses com nosaltres creiem que s'han de fer, entenent que cadascú té el seu propi mandala, la seva pròpia carta, la seva pròpia dinàmica vibracional, val? I que això ens fa únics, d'acord? Llavors, m'encantarà que facis el taller, que prenguis consciència de quin mecanisme lunar t'acompanya i que aprenguis a gaudir de la teva lluna. Una abraçada i ens veiem per aquí.